hi vivia un peix. Però no era un peix corrent, no. Era el peix més bonic de tot l'oceà. El seu vestit d'escates resplendia amb els colors de l'arc de Sant Martí. Els altres peixos admiraven les seves escates tornassolades i li deien el peix irisat. Però el peix irisat passava sempre de llarg, callat i orgullós, i feia lluir les seves escates. Un peixet blau el va perseguir nedant. Peix irisat, espera'm. Dona'm una de les teves escates lluents. Són precioses. I en tens tantes. Que regalo una de les meves escates. O què t'has pensat? Sóc el peix irisat. Au, va, fuig d'aquí. Espantat, el peix blau es va allunyar i ho van explicar als seus amics, el que li havia dit el peix irisat. A partir d'aquell dia, ningú no volia tenir res a veure amb ell. Li giraven l'esquena quan passava i no li deien res. De què li servia ara al peix irisat les seves escates lluents? Si ja no les admirava ningú. Ara era el peix més trist de tot l'oceà. Un dia se'n van a queixar a l'estrella de mar. Però si jo som molt bonic, si tinc les escates més maques de tot l'oceà, com és que no agrado a ningú? En una cova, barrera, balbam, vaporall, hi viu poc octoputs. És molt savi. Potser podria ajudar. Li va aconsellar l'estrella de mar. El peix irisat va anar a buscar la cova del pop. Era ben fosca i amb prou feines sí s'hi veia. Però de sobte van aparèixer dos ulls lluents que el miraven. T'estava esperant. Va dir l'octopus amb una veu fonda. Una vegada m'has explicat la teva història. Escolta un consell. Regala cada mes una de les teves escates lluents. Aleshores, ja seràs el peix més lluent de tot l'oceà. Però tornaràs a estar content, molt content. El peix irisat volia afegir alguna cosa, però l'octopus ja havia desaparegut. El peix irisat va pensar horroritzat. Regalar les meves escates tan precioses. Mai de la vida, no. Com podria ser feliç sense elles? De sobte va sentir un lleuger cop d'aleta al seu costat. Tornava a ser el peixet blau. Peix irisat, sisplau, no siguis dolent. Dona'm una de les teves escates lluents. El peix irisat es va quedar dubtant. Una escata lluent ben petitona potser gairebé no la trobaria a faltar. Amb molta cura, el peix irisat va arrencar-se del vestit l'escata més petita que va trobar. I li va regalar. Te la regalo, però ara deixa'm en pau. El peixet blau estava tan content que li va donar les gràcies. Moltes gràcies. Ets molt bo. El peix irisat se sentia molt estrany.
va seguir amb la mirada com el peixet blau marxava fent zig-zag dins de l'aigua. El peixet blau no s'ho acabava de creure. Estava tan content que ho van explicar als seus amics. De manera que el peix irisat aviat es va trobar envoltat dels altres peixos. Tots volien una escata seva. I ves per on, el peix irisat va començar a regalar les seves escates. I cada vegada que regalava una, més content se sentia. Això era el que li havia dit el Pop Octopus. Finalment, només li va quedar una escata lluent. Havia regalat totes les altres i era feliç, feliç com no ho havia estat mai. I va dir el peix irisat i se'n va anar content amb tots els seus nous amics. I conta, Aquell conte